presenta. Digues, amor. M'estic morint. El meu temps sobre la terra s'acaba. No. No pateixis per mi, no em fa por. Et posaràs bé, ja ho veuràs. Perdona'm per deixar-te sola. M'hauria agradat estar amb tu fins al final. Venen temps difícils, si no hi seré. No pensis en això ara. L'avarícia d'alguns pot ensorrar tot el que hem construït. El menyspreu per la llei Goda només portarà la divisió i la guerra. Hem de mantenir l'ordre que tant ens ha costat, Hermesena. Cal que continuem sent grans i forts pel que vindrà. I ho continuarem sent. Déu tot poderós, protegeix l'ànima d'aquesta pecadora. Perdona'm, Senyor. Perdona la meva ira i la meva supèrbia. Perdona'm l'atreviment en què em vaig enfrontar a tu. Els humans som dèbils i ens movem per la passió i la ràbia quan ens sentim impotents. Però és tan difícil d'entendre, tan difícil, que vulguis endur-te Ramon. Encara no li ha arribat l'hora. Té tanta vida per viure, és un home bo i just. Sempre ha volgut el millor per tots. I també per tu, Senyor. En què t'ha ofès? Que no t'ha construït catedrals? No ha donat prou or per vestir els monestirs? Doncs per què me'l vols prendre? Per què ets tan injust? Per què? Acuses el Totpoderós d'injust? Ell és la justícia. M'estaves espiant? Només havia vingut a pregar per l'ànima del comte. L'oració poca cosa pot fer davant la injustícia de la mort. L'oració ens dona pau i ens ajuda a entendre que hi ha coses que s'escapen del nostre control. Sigui o no sigui just, val més acceptar l'inevitable. Avisa tothom. Senyora. Senyora. No! Ha ha ha.
Plora tant com vulguis. Se n'ha anat tu. Se n'ha anat. M'ha deixat sola. No. No estàs sola. Em tens a mi. Sempre em tindràs. Deixa'm cuidar-te. Jo no et deixaré mai sola. Tu em saps què ets? Com t'atreveixes a imaginar que podries ocupar el lloc del comte? Com t'atreveixes? Com? No hi siguis! Vés-te'n! Vés-te'n d'aquí, pare! No vull veure't mai més! Ets ridícul! Ridícul! Flora! Fora d'aquí! Ja estàs sola! Fora! Arribada l'hora d'anar-me'n, i conscient i trist perquè deixo enrere les persones que més estimo, jo, Ramon Borrell, prenc la decisió de llegar el govern dels comtats de Barcelona, Girona i Osona a la meva estimada esposa Ermessenda i al meu fill, Berenguer Ramon, perquè n'exerceixin junts el govern. Aquestes disposicions no significaran cap canvi en la propietat del comtat de Girona, que continuarà sent de la meva esposa, a qui el vaig llegar com a esposalles en el moment de la nostra unió. Prego a Déu que tots dos sàpiguen compartir el govern amb justícia i prudència. I confio que l'amor que els uneix i que m'han tingut en vida els mantingui sempre d'acord defensant els principis de la llei Goda, en els quals jo sempre he cregut. Llarga vida als comtats de Barcelona, Girona i Osona. I a fi de fer-me perdonar els meus molts pecats i ser acollit a la casa de Déu, faig donació de 1.000 lliures d'or a la catedral.